El contracte signa en 2009. Se fixa un cànon anual de 13.500 euros i un cànon variable anual del 10% sobre els beneficis nets. Malgrat que l'Ajuntament té un ingrés addicional, si la piscina obté beneficis, i a més entenem que l'empresa privada, un dels seus objectius o l'objectiu principal pot ser l'obtenció de beneficis, no tenim que perdre l'objectiu de que aquesta és una piscina municipal, creada per a donar un servei públic a preus assequibles per a fomentar la pràctica habitual de l'esport i la millora de la salut, ficant una sèrie de serveis esportius a l'abast de tothom per a que la majoria puguen pagar-ho. I no és ni un complex esportiu d'alt rendiment, ni és una acadèmia per a fomentar l'esport d'èlit, ni per a preparar pobles d'accés, ni per a competicions esportives. Per a res de tot això. Repeteix que és un servei públic. L'objectiu ha de ser l'interès general. Ho diu el tècnic quan fa el seu informe. La llei de contractes del sector públic en el seu article 202 estableix: una vez perfeccionado el contrato, el órgano de contratación solo podrá introducir modificaciones en el mismo por razones de interés público y para atender a causas imprevistas. Estas modificaciones no podrán afectar a las condiciones esenciales del contrato. Primer, anem a analitzar allò que l'empresa vol modificar. Els serveis que digueu vosaltres van a millorar i que els usuaris demanden. Diu, els programes personalitzats. Els programes personalitzats, com bé diu el tècnic en el seu informe, una assistència tècnica específica ja se dona en la sala de fitness. Ha estat inclosa sempre en la quota d'abonats, sempre. Cadascú dels usuaris i usuàries que utilitzen la piscina tenim un programa especialitzat en els nostres objectius concrets i personals de les nostres necessitats esportives. Si volem una rehabilitació en lesions, també la tenim. Sempre ha hagut una fisioterapeuta que té unes tarifes assequibles en la piscina. Tots dos serveis funcionen perfectament, estan coberts i estan sempre coberts en la tarifa d'usuari. Al crear una tarifa, com vostè vol, que se cobre a banda, només podrà pagar-la aquell que tinga pasta. És que no, no. No estem gens d'acord. Pense que no beneficia a la majoria. Beneficia a aquells poquets que van a poder pagar-la. Entrenament personal, segons diu el tècnic, i sentint-ho molt per aquells que tenen un poder adquisitiu important, i com he dit abans, la piscina és municipal i té que tindre un servei públic. No s'ha creat per a que donar un servei a demanda d'una persona individual. Per això, si n'hi ha alguna persona a nivell personal que vulgui un entrenador personal, n'hi ha altres empreses privades que cobreixen aquest nicho de mercat. No fa falta en la piscina de Llíria. Això no és un servei general que demanden la màxima d'això. No. Ja ho diu, per a un poder adquisitiu alto. No, no per a la majoria. Atendre a una persona va en detriment de la majoria dels usuaris. De fet, estan totes les aules plenes i si volen ampliar, que amplien més hores, amb més monitors per a donar classes a més gent, però no a una persona o a dos. Tercera, la quota entre majors de 18 a 24 anys ens pareix bé, pensem que és una quota adequada. Sempre també havia sigut una demanda que fa uns quants anys ja nosaltres proposàrem. No només està bé, en un dels informes diu que aplicar aquesta quota n'hi ha un detriment per a l'empresa perquè són 18 euros mensuals. Jo el que diria en aquest aspecte pot ser que n'hi hagi algú jove en aquesta d'edat en la piscina. Jo li dic que ben pocs. Per què? Perquè
Avui en dia, cada volta la gent jove, a partir dels 14-15 anys, el nivell adquisitiu que tenen fins als 18 és més bé reduït, i dels 18 als 24 també. Aleshores, poder incloure aquesta quota dins de la quota familiar i reduir, perquè avui la majoria viuen en les cases, en la unitat familiar, el que va fer és fomentar el deport en aquella gent que se deixa aquestes edats perquè no pot pagar-ho. Ens pareix perfecte. I pense que va ser bo per ells. Això va ser bo per ells, perquè a l'abaratar aquest cost la gent podrà seguir anant a la piscina i anant a fer les seues activitats. Ens pareix molt bé. La quota premium. Primer, dir que aquest suplement ja se cobra en la piscina. No un any, sinó més d'un. No entenen molt bé com se cobra. Si venim a portar-ho així, no s'ha fet cap modificació del contracte fins ara, però que sàpiga el senyor regidor que això ja se cobra en la piscina. Però vaig intentar explicar-me. Primer, absolutament totes les classes dirigides eren gratuïtes. Des de l'estep, el body pump, l'agua gym, totes. Començaren, quan se va fer l'ampliació, se va fer una sala de bicicletes i se van ampliar les sales d'això i es començaren a donar-se cursets de pilates, de yoga, etc. Eren classes que per amortitzar, evidentment, les bicicletes i tal, començaven a fer-se amb una quota diferenciada. O sigui, la gent que volia assistir a aquestes noves classes, no les que s'havien donat sempre, sinó a les noves classes, se pagava a banda. Estaven un any. I a l'any, quan ja tenien uns clients, a aquests clients es digueren si volien acollir-se a la quota o al suplement premium. És a dir, seguiríem tenint les classes gratuïtes, com sempre s'havia donat, i tota la gent que anava a aquestes aules, a aquestes classes noves, acollint-se a aquest suplement, els resultaria més econòmic i podrien anar a tantes classes com volgueren. En 2012, quan ja tenien uns clients en la quota premium, canviaren i llevaren una sèrie d'activitats a unes hores punta, a les hores on més gent havia, van dir, aquestes aules, aquestes classes, anem a fer-les premium. Hem decidit fer-les premium. I a tota la gent que assistia a aquestes classes, si volia anar, tenia que ser premium. I ara enguany ja ens han informat, fins i tot abans de que això estigui en este pleno, de que a partir de setembre les classes de les 5:30 té igual, si el nom ho fan tot en anglès perquè queda més xic, però té igual, són classes de deport assistides per un monitor. I aquestes classes van a ser premium, és a dir, tota aquella persona que vulgui assistir no va tindre una quota, sinó que va tindre la quota premium, que són 10 euros més car. Això és un encobriment de tarifes. Si n'ha de clar, és un encobriment de tarifes.